Pues jo soc Miquel, soc agricultor, em dedico al cultiu del cirerer. Porto 4 anys i estic intentant viure d'això. Jo he decidit dedicar-me a la terra bàsicament perquè m'agrada. És que no hi ha altra explicació, m'agrada. Després hi ha altres coses afegides, però la principal és això, saps? Pues afegit podria ser pues, que m'agrada organitzar-me jo, m'agrada que sempre estàs posant metes, saps? Demà faré això, durant la setmana faré això, el mes faré això i l'any faré tot això. I l'any següent i l'altre i ja també. Entonces estàs contínuament posant metes. La vall de Gallinera és bon lloc per al cirerer. Una, perquè la vall té dos vessants, per dir-ho d'alguna manera. La que està a aquella banda és la Solana i esta d'ací és l'Ombria. Esta, el sol en hivern cada volta va més baixet, entonces així no pega el sol, així hi ha 3 mesos que no pega el sol. Clar, tot això el que fa és augmentar les hores de fred. Com estava dient abans, quantes més hores de fred fa, el cirerer més carrega. Després, anant per a la mar, la vall al final fa un tancat, entonces això impossibilitava un poc l'entrada de la brisa marina i que tot això també aclimata en hivern. Una de les conseqüències que estem tinguent últimament pel canvi climàtic és que aquesta brisa marina cada volta penetra més. Portem 4 anys roïns, que és moltíssim. En la vall de Gallinera pot ser que vinga un any roïn, o un any roïn i després uno mitjanet, però de cada 3 anys normalment tens uno bo, uno mitjanet, uno igual més roïn, però 4 anys roïns no s'havia vist en la vida. Jo crec que sí que és canvi climàtic perquè es donen dos de les coses que diuen que passarien del canvi climàtic, és una pluges torrencials i fora de lloc, i l'altra que diuen era la pujada de la temperatura. Enguany ha sigut el colmo ja que inclús en gener, a part de les calorades de febrer, en gener van haver unes calorades també. I després una altra cosa que es comentava era les pluges torrencials i fora de temps. Clar, això coincideix en la floració, les abelles no deixen a pol·linitzar, perquè si fa mal temps les abelles no deixen del seu panal, les flors s'apelmassen els pètals i es podreix la floració, entonces la suma de les dues coses és això, és un any de zero. Si hagués sigut un any bo, és tot el contrari. En un any bo la gent està molt contenta, no sols perquè es fan diners, sinó perquè li plena de sentit a tota la vall de Gallinera. A la vall de Gallinera el principal cultiu que hi ha és el cirerer, hi ha garroferes, hi ha oliveres també. Tot per lo que estàs currant tot l'any, la poda, empeltar, els tractaments, el manteniment de la herba, té la seva recompensa. I és un comboi de por, els cotxes van amunt, avall, tots vinga al xillit, al bar tots contents, la cooperativa no para, la màquina, és molt gratificant i no sé, ho notes en l'ambient, enguany, per desgràcia tenim tot el contrari. I l'orgànic, i estic... En el tema agrícola, relleu generacional hi ha molt poc. És de veres que hi ha poc interès, però és que les condicions tampoc són bones, saps? Si almenys les condicions foren bones, no sols les climàtiques, sinó les econòmiques també, la gent igual s'ho replantejaria més, saps? Jo estic content de la meva decisió. A mi m'agrada molt i tot això, malgrat que no estic tinguent sort i no hagin vingut bons anys, a mi m'ha servit per saber que a mi m'agrada treballar la terra, que m'agrada treballar per mi, que em plena moltíssim, que em motiva moltíssim i ho voldria fer tota la vida.